Hola! Hola, nens i nenes, papes i mames, pares i mares, amics, cosins, veïns, avis, cangurs, veïns, tiets, tietes, oncles i tota la colla pessigolla. Res, que estic molt contenta de ser a casa vostra, des de casa meva. Esclar que la biblioteca estaria molt millor, però de moment ho fem així. Gràcies, xarxa de biblioteques de Cornellà. Ja sabeu que sóc la Rosa Pinyol i sempre que em deixen, aquí estic per explicar contes, que és el que més m'agrada fer. I els contes d'avui, el va de contes d'avui, va de contes imprevistos. Sí, això que passa que a vegades no ens pensem que passarà i passa. Doncs sí, per exemple, jo què sé, doncs que vas cap a l'escola i t'has posat una trista jaqueta i en canvi surts a fora i fa fred, que pela, que tu tremoles. Doncs això és un imprevist, perquè no hauria costat, o tant de bo haguessis agafat l'anorac o l'abric. Altres coses, com jo què sé, que has de portar la gerra a la taula i topes amb alguna cosa i ja està. Gerra, aigua, tot per terra. A mi em salta el cor de cop, vull dir que començo a bategar i més un ensurt, però també hi ha ensurts més grossos. O altres imprevistos, com per exemple, a mi m'agrada moltíssim, m'encanta menjar, sopar, pa amb tomàquet amb truita. I resulta ser que ahir vaig arribar a casa i d'ous no en teníem. Doncs és un imprevist, sí o sí, però tampoc és tan greu. Res. Doncs en els contes em passen molts d'imprevistos. I potser ara, o quan acabem, els podem contar i tot. Sí? Però anem directament als contes, que sí? Com comença un conte? Jo ho sé, vosaltres? Sí senyors, sí senyors. Hi havia una vegada una Marieta, sí, una Marieta rodoneta, vermella, de les ales vermelles, amb les 7 taques molt ben col·locades, com la de la cançó, aquella que fa que diu que sona Marieta, vola, vola, tu que portes camisola, si m'ensenyes el camí del cel et donaré pa i mel. Doncs vet aquí que la nostra Marieta, la Maria Llufa, era una Marieta patanera. Sí, se li escapaven els pets a tort i a dret. Sí, també de llarguíssims. I és clar, de dia encara anàvem passant, però de nit, quan tot està en silenci i tots els veïns del seu voltant volien dormir, sí, el liró, el cuc, el cargol, la papallona, la granota, tots, i el grill, tots estaven per allà volent dormir i la Maria Llufa començava. I clar, cada nit la mateixa murga, els seus veïns ja no podien més. Mireu, el primer a queixar-se, el primer va ser el liró. Va baixar de dalt de tot de l'arbre, així amb la cua tan llarga com té, i se'n va anar cap allà a dir: ja està bé, Maria, ja està bé, Maria, quina nit darrere l'altra, que no ens deixes dormir. És que ens fas passar la nit del lloro. Mira què et dic, que tota la nit, ni ahir ni avui, no he pogut dormir. I ara tinc un mal de cap, que no m'aguanto. És que a veure si et comportes una mica, La Maria, quan va sentir això, es va quedar més trista, amb el cap cot, ben trista. Després va venir una papallona i li va dir el mateix. Però Maria, què has fet aquesta nit? Com podies tirar-te tu soleta tants pets? Si semblava que tronava, si és que semblava que hi havia tempesta, de tant i tant que tronava, que petaves. I la Maria, allà amb el capcot, no sabia ni què dir. I encara va venir el Centpeus, tot xinutxano, i li va dir:
Maria, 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 cada dia la mateixa cançó, cada dia, és que aquí no es pot ni dormir, i mira que me'n vaig lluny, I encara et sento perquè és que trontolla fins i tot el terra. Ja està bé, Maria. I a la Maria ja li caia una llàgrima, perquè ella ja no s'ho pensava. Però és que no hi podia fer més. Oh, i després encara hi havia el grill que li deia: sí, Maria, tu peta força que jo canto amb tu. I mireu, se sentia cric, cric, i era el grill que saltava i ballava al ritme dels pets de la Marieta. Era l'únic que n'estava content, perquè el cargol no podia més. I bé, tots els animalons del bosc, la granota i el gripau, 3/4 del mateix. I esclar, la Marieta estava tan trista, perquè tots els seus amics se li queixaven que sabeu què? Va prendre una decisió però que molt contundent, molt forta. Va decidir que a partir d'aquell dia cap més dia es tiraria cap pet. No es pensava tirar cap més pet. Ara se'ls aguantaria tots. I esclar, el dilluns no es va tirar cap pet. I el dimarts no es va tirar cap pet. I el dimecres ni un. Però esclar, la panxa ja la tenia una mica així. I el dijous la panxa ja la tenia així, però no es va tirar cap pet. I el divendres tenia una panxa immensa i forta i dura, però tan gran que la Marieta gairebé no es podia ni aguantar dreta. I el dijous... i el dissabte, la panxa del dissabte era immensa, era tan gran, que la Marieta ja ni es bellugava, estava allà quieta. I no sabeu com costen d'aguantar-se els pets del dissabte. Però el diumenge la panxa de la Marieta era tan rodona i tan grossa que la Marieta ni es veia. I va passar el matí, i va passar la tarda, però quan ja es feia fosc, la panxa de la Marieta tibava tant, que va explotar. Sí. Primer havia pujat molt a l'aire, perquè com que estava tan globus, doncs va pujar molt amunt, i quan era dalt de tot, va explotar i va anar baixant, poquet a poquet. Quan va arribar a terra, es va mirar, va veure que tenia bé les potetes i tota ella estava bé, i les ales. Les ales les tenia senceres, però havia perdut les taques, no n'hi havia ni una, havia perdut les seves set taques tan boniques. I la Marieta plorava, perquè ella volia les seves taques. I què seria una Marieta sense taques? I vinga a plorar. I els seus amics, quan la van veure tan desesperada: Marieta, no ploris més que t'ajudarem, segur, entre tots les trobarem. I mireu, el cargol, la tortuga, el liró, els gripaus, tothom va començar a buscar. I sabeu què? El dilluns en van trobar una, i el dimarts en van trobar una altra, i el dimecres ja tenien 3 taques, i el dijous ja tenien la quarta, i el divendres la 5ena, i el dissabte van trobar la 6ena, sí, i el diumenge van trobar la 7ena, el diumenge la Maria Llufesca saltava i botava d'alegria, estava tan contenta perquè havia recuperat les 7 taques, ja les tenia totes. Ara sí que amb la decisió que havia pres i les taques ja tornava a estar la mar de contenta. I sabeu què van decidir els seus amics? Que encara que cada nit patés com si tronés, no li dirien res de res, perquè, esclar, si tornava a prendre una decisió com aquella, com ho resoldrien? I ara tenen un secret, sí, perquè a la Maria Llufa, de tant en tant,
també se li escapa algun pet, però com que ja ningú no li diu res, no està trista. I conte contat, aquest conte s'ha acabat. Veieu? Quants imprevistos, perquè això de tirar-se pets, diguéssim que... Però d'explotar? Déu-n'hi-do, Sí, aquesta és d'ensurt, És de fer bategar el cor molt fort. Però n'expliquem una altra, Sí. Un altre que també passa al bosc, però no és un bosc tan de primavera com el bosc de la Maria Llufa, no. És un bosc fred, perquè està tot blanc i nevat. I enmig hi ha una caseta. I a la caseta hi viu un... Au! Sí. Un llop, però no és un llop com tots els altres, no. És un llop vellet. Tan vellet que, mireu, té les cames primetes, i de dents n'hi queden 3 o 4. I és que abans era molt malvat, però ara, mira, ja li agrada ja ser malvat, però com que no té gaire força, doncs mira, no ho és tant. I vet aquí que com que no pot menjar carn perquè té poques dentetes o poques dentasses, doncs cada dia per sopar es fa la seva sopa de verdures. Sí, agafa una olla i posa pastanaga, col, patata,